Castillejo es va fer amb la victòria. Carles Castillejo guanyaria diumenge per primera vegada al Cross Internacional de Catalunya, ciutat de Granollers. Castillejo s'imposaria en una cursa de tu a tu al canià Michael Vett, que l'acompanyaria colze a colze, ben bé, fins als darrers 1.000 metres. Abdelaziz Merzougi completaria el podi, acabant en la tercera posició. Per la seva banda, Artur Bossi, de Cànoves, acabaria en la 13a posició final. Bueno, la veritat és que el recorregut el conec de, per molt que faia 13 anys que no venia per aquí a competir al cross, és pràcticament el mateix de sempre, quan era petit, per tant el terreny me'l conec, he entrenat molt per aquí, i la veritat és que sempre és un plaer venir aquí a Granollers, m'agrada molt venir aquí, la veritat, a més se'm dona bé, i la veritat és que molt bé, ha estat una cursa divertida, molts canvis de ritme, bastant alternança al cap de cursa, i bueno, fins al final, no, fins a l'última volta no he pogut desempallegar del Michael, i bueno, tot i que semblava que es despenjava fins a l'últim quilòmetre, han estat segura la victòria, però molt content. En dones, la caniana Vitali Mejamayo entraria en la primera posició per davant de Salima Charki. Marta Galimany, guanyadora l'any passat i una de les favorites enguany, va acabar en la tercera posició després d'intentar superar Gemayo i acabar pagant l'esforç. Montse Mas, una altra de les favorites a entrar al podi, acabaria vuitena, mentre que l'atleta de Canovelles, Loida Reyes, seria catorzena. Ha sido un poco durísima porque he venido de preparación de maratón. Estoy preparando para la maratón, para hacer la mínima para los juegos. Entonces, se fue un ritmo rápido para mí, para una preparación de maratón no es fácil para correr 8 kilómetros. He intentado aguantar allá, he intentado endurir el ritmo, pero encara estoy una mica per darrere d'elles y me han tret al final uns quants metres, però bé, molt contenta. Una 49a edició que ha plegat a prop de 2.500 participants i que ha tornat a ser tot un èxit de convocatòria, tant pel que fa als atletes com pel que fa als espectadors. Ha sigut un any que ha anat molt bé, realment per ser el 49, que ens acostem al 50, que és el que esperem que serà una mica sonada, ha hagut molta participació, s'ha augmentat la participació molt a la resta d'anys, jo calculo que un 10% ben bé, rondarem els 1.700 inscrits i que han corregut. És un èxit. Una prova important no només pels atletes sèniors, sinó, potser, més i tot, pels més petits de la casa. Des de prebenjamins fins a juvenils, els més joves van poder gaudir de les seves primeres experiències en un cross de nivell. Una experiència que a vegades no acaba de ser bona del tot. Bueno, molt bé, la sortida una mica, bueno, masses nenes, llavors em pujaven molt, però després ja ens anàvem expandint, llavors... Bueno, bé. Bueno, una mica cansat. Al principi pensava que aguantaria més, però al final he arribat molt cansat. Perquè m'he començat a posar nerviosa enmig de la carrera i pensant que no podia, i no he pogut al final. Una matinal atlètica que no va decepcionar ningú i que celebrarà l'any 2016 la seva 50a edició. Unes bodes d'or que el Club Atlètic Granollers vol celebrar com l'efemèride mereix.